Les imatges que ens arribaven des d'Ibi, moments previs a la celebració del ple del Consell, avui s'ha celebrat allí. Aquestes són les imatges, aquestes són les protestes que m'ha replegat minuts abans de que començara el ple del Consell. Ahí veiem els membres del Consell escridassats, crits de dimissió, pancartes, crits a les portes del lloc on se celebrava aquest ple del Consell. Us demano una valoració ràpida en la taula. Aquesta televisió ja ha fet un gran servei als valencians i teniu que ser perfectament conscients, tots els que esteu així, que l'heu fet. Heu demostrat als valencians que estem governats per un govern histèric perquè està sota el síndrome d'abstinència d'una droga que s'ha enxutat de manera compulsiva els últims anys. La droga de la manipulació i la droga de la corrupció. Se'ls ha llevat la manipulació perquè heu començat a fer periodisme, se'ls ha llevat la corrupció perquè els hem dut als tribunals i estan que no es troben. Només fan que tonteries, animalaes, coses sense sentit, coses que no poden explicar, coses que no vos podem explicar perquè no vos podem explicar perquè l'heu tancat. Eixa feina ja l'heu fet. Molt important. Molt important, sí. És que anem a connectar amb el nostre company Rafa Molés, que saben que està als exteriors d'estos estudis, perquè sembla que té algo que contar-nos. La policia està a punt d'entrar, Rafa. A veure, el que han vist és que la policia que ha estat vigilant des de nit la porta principal de Ràdio Televisió Valenciana, del Centre de Producció de Programes de Burjassot, discretament ha abandonat esta porta principal. Només 2 agents se queden així, els altres han anat a poc anant cap a la part de darrere, a la que desgraciadament, i degut a les condicions en les que ens ha tocat treballar esta nit, no podem accedir en esta càmera. El que ens diuen alguns companys és que n'hi ha almenys 30 agents en l'edifici que discretament estan ocupant-lo per a procedir a aquest desallotjament. La veritat, nosaltres no els hem vist, però sí que està clar que la policia ha abandonat així. Tots els agents que n'hi havien en la part principal se n'han anat per la porta de darrere del Centre de Producció de Programes de Burjassot, per la porta de darrere, com sembla que es fan aquestes coses. Gràcies, Rafa, per aquesta ultimíssima hora. 30 agents de policia que estan entrant ara mateix així a les instal·lacions de Burjassot. Nosaltres només fem notícies, només fem que contar el que està passant. Mònica, volies afegir alguna cosa? Sí, bueno, un poc també despedir-me, no? També dels telespectadors i telespectadores de Canal 9, no? Perquè la veritat és que és la primera volta que vinc que no és obligat per les eleccions, no? I que mala sort que tinc. Que mala sort que té que ser l'últim dia, no? A esta casa, que és la casa nostra, com dia Txelo, no? Però, en tot cas, una pregunta vull deixar en l'aire. Quin és este govern que s'amaga del seu poble? Eixa és la pregunta. Quin és un govern que s'amaga del seu poble? I, per tant, amb tota l'estima, despedir-me dels telespectadors de Canal 9, felicitar els treballadors i treballadores per la lliçó de dignitat que li han donat al nostre poble. Jo crec que, efectivament, és l'espurna que encén la recuperació de la dignitat del nostre poble i dir que això no és un adeu, és un fins pronte, perquè RTBB tornarà. Hem sentit a Mónica Marga. Bien, pues un gobierno que huye como las ratas por las alcantarillas, no merece seguir al frente de la Generalitat Valenciana, porque el gobierno es de todos nosotros y de todas nosotras, porque esta gente no nos representa ya, porque ha perdido toda su legitimidad. No lo olvidemos nunca. Si estamos aquí es porque todos estos compañeros y compañeras han permitido que estemos. Ahora, los valencianos y las valencianas tendrán que permitir que se dé paso a una nueva vida, a un nuevo futuro y a un nuevo horizonte para todos nosotros. Por lo tanto,
Estamos aquí, pero estamos con vosotros. Estamos aquí y estáis con nosotros. Y estamos juntos para abrir un nuevo horizonte, una nueva vida para todos los valencianos y todas las valencianas. Y muchísimas gracias a todos vosotros porque habéis abierto los ojos a mucha gente. Aplaudiments espontanis. Tenim imatges ara mateixa del corredor, d'un dels corredors de Radio Televisió Valenciana, que dona el control des d'on estem fent este programa especial. Ahí veiem tots els companys i companyes d'esta casa esperant des de fa hores un tall, un negre que no desitgem, que no volem, al qual ens resistim i que sembla, malauradament sembla inevitable. Ahí veuen la complicadíssima sala de màquines servei d'esta casa. En aquestes màquines està tot, la informació, el contingut, la possibilitat de que vostès vegin televisió des de la seva casa, televisió en valencià. I ahí estan els nostres companys treballant en un dia tan complicat com avui. No hem dormit, però ho fem a gust, ho fem perquè ens agrada i ho fem perquè amem profundament esta casa. Ahí ho veien en el xupetí, Radio Televisió Valenciana, la volem nostra, sense corrupció, en valencià, i s'ha assegut un poc l'eslògan d'estos mesos de lluita. Josep, volies afegir alguna cosa? Jo també voldria acomiadar-me de tota aquesta gent en la que duc, no sé, 12 hores, quasi, si me queda un rato més, quasi ja empaté. 12 hores, voldria acomiadar-me dient-los que avui he entrat per primera vegada a aquesta casa, a aquest plató perquè vostès em puguen escoltar, i ho he fet per una finestra. No he sigut l'únic dels seus representants democràtics que ha tingut que entrar a aquesta casa per una finestra. Els assegure que més aviat que tard tornarà a haure una televisió. És el nostre compromís, crec que és el compromís de tots els que estem ací, en els que els seus representants o aquells que els periodistes d'aquesta casa decidisquen entrevistar i donar-li veu, entraran per la porta amb normalitat i amb llibertat. Només això. Estan informant que ja venen en estos moments, ahí podem veure aquestes imatges en directe que tenim des del corredor. Veiem com en estos moments estan accedint. Sembla que també volien fer una última valoració. Ignacio, comenten. D'acomiadar-se, jo també vull acomiadar-me dels companys i les companyes de Radio Televisió Valenciana amb els que he passat les últimes 12 hores, però també les últimes 3 setmanes i mitja. I ho sabeu. Però no sols jo, no sols nosaltres, sinó moltíssima gent. El poble valencià ha passat amb vosaltres 3 setmanes i mitja. Uns eren més escèptics i altres menys. Segurament molts no s'ho creien. Però per ara no sé el tancament de Radio Televisió Valenciana, el poble valencià va demostrar que la vol. Per favor, anem a escoltar què està passant en el corredor. Este govern és una merda!
Control central. Están en control central. Es control central, mira. Control central, va, volem Si home sap a veure si se carrega tot l'arxiu històric. De acuerdo. ¿Vas a quedar así? Es una orden de desalojo. Entonces tenemos que abandonar. Sí, sí. ¿Y ustedes van a ir al negro? ¿Van a fundir al negro esto? No sabemos todavía. No sabes. O sea, se queda funcionando vamos solo. A desalojar esta zona. Y nos vamos al estudio y nos despedimos. Vale. ¿Es así? Muy bien. Entonces vamos hacia el estudio. Muy bien. Muchas gracias, muy amable. ¿Qué opina usted de esto? Buenas tardes. No, yo no. ¿Qué opina usted? Por favor. ¿Usted tenga una opinión personal? No. Los medios de comunicación que estamos cubriendo, puedo hacer, por favor. No, tienen que desalojar, por favor. Tienen que desalojar. Tienen que desalojar, por favor. Vale, sí, por favor. Les estoy preguntando con toda educación. Vale, muy bien. Y nosotros estamos cumpliendo poco a poco y déjenos despedirnos de nuestro hogar durante 23 años. Nos hemos dejado aquí el trabajo. Nos echan. Gracias a los ladrones nos echan. No. Sabiendo que se vea la sala vacía. Y saliendo y vamos a ver la sala vacía. Ganamos. ¿Saben, compañeros, ir saliendo?
¿puedes comentarme qué está pasando ahí? Jorge, ¿qué está pasando?